Hola, sóc la Clàudia Sunyer, alumna de segon de batxillerat del Vedruna Vall de Terrassa. I en aquest vídeo us faré una breu explicació del meu treball de recerca que es titula Reforma del pati de la sorra i el pati de la rutlla. Basant-me en els meus interessos per l'arquitectura, vaig voler emprendre el meu treball de recerca que, com ja bé diu el títol, es tracta d'una reforma arquitectònica de dos espais de la meva escola. En concret, d'aquests dos patis, en el que l'objectiu principal del meu projecte és unificar els dos espais i renovar-los a la vegada. Per poder-ho dur a terme, he hagut de fer un estudi en diversos espais, com bé serien patis d'altres escoles o també parcs i espais públics, per després poder conèixer quines són les característiques que reuneixen entre ells i després aplicar-ho en el meu disseny. També, una dels altres parts que he hagut de fer investigació ha sigut sobre el tema de la sostenibilitat per aconseguir un resultat més òptim. A partir d'aquesta reforma, els recursos que he utilitzat per dissenyar el meu espai ha sigut programes assistits de l'ordinador com seria l'AutoCAD i l'SketchUp. Les idees i conclusions del meu treball que he extret han sigut les següents. La primera és que he intentat arribar a un resultat òptim per aconseguir els màxims de beneficis en l'emplaçament, tot aplicant els coneixements de la part teòrica en el meu disseny. Després és que he verificat que la reforma dels patis de la nostra escola és necessària per poder aconseguir un espai més viu i que a la vegada se'n pugui donar una funcionalitat educativa. Per altra banda, també una de les altres coses que he fet en el meu treball ha sigut dur a terme diverses entrevistes en els usuaris d'aquest espai. Ja bé serien els professors d'educació infantil i primària i també altres tipus de personal com seria el de manteniment per conèixer aspectes més tècnics de l'espai que treballaria. Per així poder aconseguir saber quines són les seves preferències a l'hora de fer la reforma. I per últim és que he pogut dur a terme un projecte de reforma jo sent alumne de segon de batxillerat i sense tenir coneixements previs d'arquitectura. En aquest període de temps he après moltes coses, però les més importants han sigut que he après a fer un projecte de reforma, en aquest cas en dos espais de la meva escola. Per altra banda, he après a utilitzar diversos programes assistits en ordinador anomenats anteriorment, ja que són programes d'ús professional i a la vegada són complexos de fer servir. Per altra banda, he après diversos aspectes bàsics que s'han de tenir en compte a l'hora de fer un projecte d'arquitectura. Després, amb la meva supervisió del tutor, que m'ha ajudat molt. I també una font de coneixement important ha sigut les entrevistes que he tingut amb professionals del sector que inclouen arquitectes, aparelladors i constructors. I fins aquí l'explicació del meu treball de recerca. Ha sigut un treball molt aprofitós en el que he après moltes més coses dins del camp de l'arquitectura que anteriorment no coneixia, per així poder aplicar tots aquests coneixements d'aquí a un pròxim futur acadèmic.